Lluís, com estàs? Pues bé, absolutament bé, què et fa pensar el contrari? Doncs mira, que jo em sento molt vella, Lluís Quevedo. Sí, muy, muy hermosa. No, vella de vieja, Ah, d'hermosa ja m'agradaria. eso también, Tio, que fa sí. 35 anys de l'accident de Txernòbil, tio. 35 anys, he flipat, si jo tinc memòria d'això, tinc records de Clar, l'accident de clar. Txernòbil. Ostres, déu-n'hi-do, Ostres. tio. Sí, que ha passat temps, eh? Jo Ha crec que passat igual temps. tu no deus tenir tants records, tu ets més jove que jo, però jo me'n recordo del núvol radioactiu que estàvem pendents de tota Europa, de si venia el núvol radioactiu o no. Sí, és veritat. Clar, per mi ha estat més una cosa, fixa't, jo ho he estudiat més, potser, amb una sensibilitat més científica, que no pas, clar, no ho vaig viure, no? Però fixa't que fa molt de temps, però fa poc, suposo que deu ser per això, perquè ja feia una pila d'anys, vam fer la sèrie aquesta Sí, d'HBO, que bona. que era... Sí, la sèrie meravellosa, però la rigorositat, Ah, no? ostres, complicat, complicat. Sí, Ostres, té doncs moltes semblava coses... molt real. No, no, està... real sembla, perquè està molt ben feta, Sí. però l'accident no va ser com es retrata, ni per bé ni per No. malament. Anda. I després hi ha una cosa que jo em pregunto, perquè ara que estem fent aquests programes sobre sostenibilitat, no? Sobre com arribem a la descarbonització i tal, hi ha un tema obert molt gros, sobretot aquí a Europa, que és descarbonitzem amb o sense nuclear? I quan parlem de nuclear, de què estem parlant? De les centrals com la de Txernòbil, soviètica de fa 50 anys, o les d'ara? Bona tarda, sóc Samantha Villar. El 26 d'abril de 1986, el reactor número 4 de la central nuclear de Txernòbil, a Ucraïna, va patir una explosió durant unes proves tècniques. A conseqüència de l'accident es va emetre unes 400 vegades més radiació que l'alliberada per la bomba nuclear llançada sobre Hiroshima. Aquest és fins ara el major accident nuclear de la història. 35 anys després, el debat sobre l'energia nuclear continua obert, però compta amb arguments renovats, perquè davant d'una crisi climàtica a tombar la cantonada, hi ha gent que clama que la necessitem més que mai. És possible que la comencem a mirar amb uns altres ulls després del col·lapse? Benvinguts. Lluís Quevedo, bona tarda. Bona tarda, Samantha. Avui el tema t'agrada, confessa. Sí, m'agrada molt perquè és un repte doble. El primer, per mi, perquè saps que això s'ha d'aterrar molt bé, s'ha sí, s'ha d'anar a les coses concretes, senzilles, i d'altra perquè em sembla apassionant, no? I tant. Per exemple, no? La bomba de Hiroshima i Txernòbil. Clar, la bomba van ser uns segons, Exacte. Txernòbil són dècades. Exacte. Llavors, clar, són 400 vegades més, però... En quant de temps? Llavors, és d'una complexitat tont que espero que en traiem l'entrellat de tot això, que és un follon. Mira, jo crec que amb aquest mateix objectiu es va fer, o es va emetre, en el programa Sí. Documentos TV, un documental amb el nom d'Explorando Txernòbil, que fa un recorregut per la història i que comentarem amb l'Alejandra Sánchez. Bona tarda. Molt bona tarda. Que Hola. Ha treballat aquest documental per tenir-lo avui aquí al programa, eh? I tant. Tu coneixies, l'accident de Txernòbil. Penseu que l'Alejandra és molt més jove. Jove, deu tenir 20 anys menys que jo, per no tant, estava no viva, havia no nascut. estava viva, No havia això. nascut. De quin any ets tu, Del Alejandra? 97. O sigui, ni de lluny havia nascut, eh? Estem parlant de l'accident del 86. Tenim també aquí a la Evelyn Segura. Bona tarda, Evelyn. Hola, bona tarda. Ella és biòloga, és divulgadora científica i presentadora de Què animal? A la 2 de Televisió Espanyola. Tu hi has nascut? Jo havia nascut però molt petiteta. Sí. Molt petiteta. Sí. Vale, aquí l'única que sap de què parlem sóc jo. L'única que ho va viure en primera persona no, eh? Però sí, a través de les notícies. I Clar. Tant, me'n recordo perfectament. Però sí, és veritat que tenim aquest objectiu, no? D'entendre si necessitem l'energia nuclear, sí o no, i quins són els riscos, no? I entendre que hi ha coses diferents, perquè veníem parlant, per exemple, que no és el mateix energia nuclear que bomba atòmica. Clar. Però molts de nosaltres ho confonem, eh? També la ficció ha jugat un paper en tot això. En fi, anirem parlant a poquet desgranant tot això que anem comentant. Ja sabeu que estem a les xarxes socials, @despréscol·lapse, amb doble L, a Twitter, a Instagram i a Facebook. Ens podeu comentar el que vulgueu del programa en qualsevol moment del dia. Va, Alejandra, anem a escoltar ja un fragment d'aquest documental, aquest Documentos TV, Explorando Txernòbil. On comença aquest recorregut?
Doncs aquest document d'USTV, com tu deies, fa un recorregut per la història de la que segurament és la central nuclear més famosa, m'atreviria a dir, del món, de la història. Uh-huh. I aquest recorregut va des d'abans de l'accident nuclear fins a l'actualitat i comença per com era la vida a Pripyat, que és la ciutat que està a tocar d'aquesta central nuclear de Txernòbil. Escoltarem ara testimonis de com era la vida abans d'aquell 26 d'abril del 86 i també un testimoni del director del museu de la ciutat, que es diu Evenich Alimov, i de l'investigador Stanislav Meskelevsky. La central nuclear de Chernóbil estaba a 2.5 kilómetros de las afueras de la ciudad de Pripyat. Yo viví allí, mi hijo nació allí, mi hija creció allí. Aquel era mi hogar, mi ciudad. Nosotros lo construimos y todo se vino abajo en un momento. ¿Qué emociones me suscita aquello? Pripyat también era una ciudad de rosas. Según las estadísticas, por cada 49.000 personas había 30.000 rosales. 30.000. Solo hay que imaginarse cuántas rosas era eso. Era un trozo de cielo. Ha quedado documentado que antes del accidente, en este paraíso, la gente vivía cerca de la naturaleza y la respetaba. Era un lugar utópico en el que la ciencia, el progreso humano y la naturaleza se daban la mano y vivían en armonía. Hem parlat de com era la vida abans de l'accident i ara ens traslladem al moment en què es va produir l'accident. Doncs sí, entrem en matèria i concretament escoltarem el moment en què es avisa per megafonia a la població de què ha passat i de què han de marxar d'aquell indret quan més aviat millor. Atención, atención. En relación con un accidente que ha tenido lugar en la central nuclear de Chernóbil, se está formando un entorno radiactivo adverso. Con el objetivo de velar por la seguridad de la población y de los niños principalmente, será necesario llevar a cabo una evacuación temporal de la población a las ciudades vecinas en la región de Kiev. Se les recomienda que se lleven su documentación. Llévense lo más esencial. Y también algo de comida. És un dels accidents més esgarrifosos de la història recent del món, eh? Diria jo. Brutal, eh? Desallotjar centenars de milers de persones. I tant, de la nit al dia. I de fet, el Documentos TV explica que ells pensaven que marxarien per 2 o 3 dies i que ja mai van tornar. No, i es van deixar les coses allà, no? Encara sí, es troben sí. Abrics... Sí. En fi, nines, moltes nines, es veu aquest Documentos TV... La taula parada... Exacte, sí. Sobre aquestes coses, hi ha un estudi recent molt interessant sobre Fukushima, on, per exemple, s'extreu que la majoria de morts i de pèrdues també econòmiques, per exemple, té a veure amb precisament treure la gent d'allà de manera caòtica. De fet, l'accident en si, l'accident de Fukushima mata, hi ha una persona, no?, relacionada amb Fukushima, però la resta morta, de morts... Una persona morta, vols dir, no? Sí, una persona morta. La resta de morts és per sortir amb el cotxe com no toca, fer el caos, efectivament, el pànic. Clar. Doncs va, continuem parlant del moment de l'accident, d'aquelles circumstàncies de pànic, de com el van viure els habitants de Pripyat. Doncs sí, escoltarem ara un seguit de testimonis que parlen d'aquell 26 d'abril i de com la central nuclear, que era un orgull per aquell poble, es va convertir en quelcom molt dolorós. Recuerdo que aquella mañana salí a la calle y reinaba el silencio absoluto. Todo el mundo dormía y nadie sospechaba que se había producido un gran desastre. El 26 de abril, lo que había sido nuestro orgullo se convirtió en nuestro dolor. Después de la tragedia de Chernóbil, se procedió a evacuar de sus casas, colegios y guarderías a muchas personas que se encontraban en un radio de 30 kilómetros con respecto a Pripyat. La ciudad fue evacuada en 2 horas. La situación era muy incierta. Ni siquiera dijeron cuánto tiempo se evacuaría a la población.
Avisaron de que hiciéramos acopio de comida para 3 días, nada más. Por eso la gente se marchó tal cual estaba vestida por casa. Algunos incluso dejaron a sus mascotas tras darles comida para un tiempo. Muchas personas se marcharon dejando su dinero, sus joyas y sus pasaportes. Incluso se marchaban en chanclas. Lo que no sabían es que la evacuación sería para toda la vida. I la imatge de l'accident de Txernòbil va donar la volta a tot el món. Exactament, va haver-hi molt d'interès per enregistrar tot el que havia passat en aquella central i va quedar immortalitzat en un gènere bastant curiós, que són els noticiaris cinematogràfics i també en cròniques, que tenien sobretot l'objectiu de que les generacions futures tinguessin constància de tot el que va succeir. Justo después del accidente hubo mucho interés por rodar noticiarios cinematográficos y crónicas. Y los directores de cine se sintieron de alguna manera empujados a grabar aquellos momentos, pensando en futuras generaciones. Fue un enfoque muy optimista y aquellas imágenes se emplearon para construir un marco heroico. Tenemos muchas colecciones de DVD, incluidas 15 grabaciones sobre Chernóbil, que se grabaron en Ucrania entre 1974 y 1994, cuando Ucrania ya había conseguido su independencia. La portada es muy conceptual y a primera vista es casi irreconocible, pero es una foto de Vladimir Shevchenko, que fue el primer director de cine en ir a la zona de Chernóbil a grabar con su cámara. Falleció y no pudo participar en el estreno de su película. Es la primera gran víctima del desastre de Chernobyl. Déu-n'hi-do, i ara sí parlem de les conseqüències que va tenir l'accident. Doncs una de les més evidents i, de fet, un dels motius pel que estem fent aquest programa va ser el gran debat que es va generar entorn de l'energia nuclear, que encara està vigent avui en dia, precisament, i així ho recull aquest documento TV. Se habla a menudo de las consecuencias negativas de Chernóbil, pero Chernóbil también aceleró la desintegración de la Unión Soviética y frenó la proliferación descontrolada de la llamada energía nuclear pacífica, una energía que, en realidad, es bastante peligrosa. Creo que la humanidad utilizará la energía nuclear, pero no tanto como se pensaba en los 70. Se asocia a muchos problemas. La gente cree que la energía nuclear es más beneficiosa para el medio ambiente que utilizar combustibles fósiles. Pero el gran problema de la energía nuclear es que crea mucha basura nuclear y no se sabe qué hacer con esa basura. Doncs aquestes preguntes continuen obertes i nosaltres volem donar-los resposta. I per això connectem ara amb Cristina Royce. Bona tarda. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. És coordinadora del Moviment Ibèric Antinuclear i també és membre del Comitè Assessor del Consell de Seguretat Nuclear per Ecologistes en Acció. I també tenim amb nosaltres el Lluís Batet. Bona tarda. Hola, bona tarda. És professor agregat del Departament de Física a la Universitat Politécnica de Catalunya i és experta en enginyeria nuclear. La primera pregunta os la voy a lanzar a ambos. ¿Necesitamos la energía nuclear, Cristina? Pues no, yo creo que no. Creo que desde que empezó el problema del cambio climático siempre se ha postulado, siempre han estado en todas las reuniones intentando defenderse como la solución. Pero realmente no lo son. La energía nuclear solo produce el 10% de la electricidad en el mundo, con unos 408 reactores que están ahora funcionando. Eso es el 4% de la energía total que necesitamos. Si queremos que sustituya al carbón, por ejemplo, que es el mayor productor de electricidad, un 36%, habría que pasar de las 408 reactores a 1034 más, ¿no? Entonces, realmente la energía nuclear nos causa unos problemas trágicos y terribles, como se ve en los grandes accidentes, pero hay muchos otros pequeños que afortunadamente no evolucionan, en ese sentido hay mucha suerte, y luego nos deja un legado de emisiones radiactivas durante la producción, la extracción del uranio, la minería, la fabricación del combustible, las recargas y su funcionamiento en condiciones normales también causa emisiones, aunque sean pequeñas, se supone que están controladas y diluidas, contribuyen al fondo radiactivo ambiental. Profesor Batet, le lanzo la pregunta a usted también. ¿La necesitamos, la energía nuclear? Jo crec que és absolutament imprescindible tenir energia nuclear. En el nostre país, a Catalunya genera un 50%, a Espanya un 20%, a la Unió Europea un 25% de l'electricitat generada, estic parlant de l'electricitat, un 25% de l'electricitat generada es produeix amb energia nuclear.
Crec que és absolutament insensat pensar que es pot prescindir l'energia nuclear en un curt o mitjà termini, tenint en compte la urgència que representa l'amenaça climàtica. En un llarg termini podríem pensar que les renovables podran substituir la nuclear, però jo no hi seré llavors ja. Jo crec que estem parlant d'unes escales molt llargues de temps en el qual la nuclear deixaria de ser necessària. Ja. Cristina, no sé si has podido entender al profesor Batet. ¿Lo has entendido? Sí. Vale, perfecto. Lo que sí que me interesaría saber es si hemos aprendido lecciones sobre el funcionamiento de las instalaciones de generación nuclear, ¿no? Sobre las ventajas, los riesgos en estos últimos años. Si ha cambiado la tecnología, profesor Batet, se lo pregunto a usted. La tecnologia nuclear, perdona, és que no pensava que era un programa per la televisió catalana, ahir per la ràdio catalana. Ah, pues sí, ho és, però com que la Cristina parla castellà, per això li deia. Si m'entén, segueixo en català. Perfecte. ¿Entiendes, Cristina? Sí, os voy entendiendo, si no ya preguntaré. D'acord, moltes gràcies. Endavant. La tecnologia ha anat evolucionant, les centrals nuclears ara són molt més segures del que eren en els seus orígens. No només les que es fabriquen de nou, sinó les que hi ha ara mateix en funcionament, s'han anat remodelant, s'han anat fent intervencions a mesura que la regulació era més restrictiva. I sí que hi ha nous dissenys de reactors que incorporaran seguretat passiva, que permetran un aprofitament del combustible molt més eficient. Però sí, hi ha avançament tecnològic en aquest sentit. I Cristina, ¿este avance tecnológico nos convence? Pues mira, no. Yo creo que lo puedo resumir con una conferencia que hubo en el Consejo de Seguridad Nuclear en octubre de 2019, dentro de una serie, un ciclo de conferencias que querían empezar a hacer, que se ha parado por la pandemia, ¿no? Jornada institucional del CCN. Era un director de la Oficina de Coordinación de Seguridad Tecnológica y Física Nuclear de la Organización Internacional de Energía Atómica, que es el único organismo internacional en materia de energía nuclear y que se fundó para promover el desarrollo de la energía nuclear. También es controlador de los problemas de proliferación, por eso recibió el Premio Nobel de la Paz no hace mucho tiempo. Bueno, pues la conferencia era Lecciones del accidente de Fukushima Daiichi, el informe del director general, ¿no? Y la frase que se me quedó es que el 90% de las lecciones aprendidas en Fukushima ya las conocían antes de Fukushima, dicho por este señor. Es decir, hay muchos problemas con la energía nuclear. El primero es su inseguridad intrínseca. Tecnológicamente es muy compleja. Y los riesgos que se corren son muy superiores a los de cualquier otra forma de producción de energía. Por eso tiene un organismo especialmente dedicado a su regulación, que es el Consejo de Seguridad Nuclear. Prácticamente en todos los países del mundo, que tampoco son tantos, son 31 nada más los que son nucleares, tienen que tener este tipo de organismo porque, aunque sea una central térmica como las de gas o las de carbón, resulta que si algo sale mal, los riesgos son muchísimo mayores. Y también solo este tipo de energía tiene un organismo encargado de recoger sus residuos y enterrarlos porque son a nuestra escala eternos. Y tienen que tener algún tipo de organización pública que se encargue de eso, solamente la nuclear. Esto un poco nos habla de los problemas que causa este tipo de energía y las propias ventajas que nos da, porque a nivel mundial, pues el año 2019, el conjunto de energías renovables en el mundo, aparte de la hidráulica, ha superado a la participación de la producción nuclear, por muy poquito, 10,4% frente a 10,3%, pero lo ha superado. Y en España, tanta producción como la nuclear tiene la eólica, prácticamente también están al 20%. Si sumas la contribución hidráulica, que es más variable dependiendo de las lluvias, y el desarrollo que se está comenzando, aún es muy pequeño, de la solar, pues claramente las renovables van a superar a la contribución nuclear. Luis. Yo quería lanzarles una pregunta a ambos, ¿no? Porque ahora hablaban, por ejemplo, de la señora Royce del peligro, ¿no? Y con datos públicos, que estaré encantado de que me los corrijan, ¿eh? Porque no soy especialista en esto, pero con datos públicos del portal de Our World in Data, cuando vemos las tasas de muerte relacionadas con la producción de energía,
pues es curioso, es muy sorprendente a los no especialistas, repito, que la hidroeléctrica, la solar y la eólica están en el mismo conjunto que la nuclear y a muy grande distancia de el carbón, el petróleo, etcétera, en cuanto a muertes relacionadas con la producción de energía, que entiendo que cuentan las emisiones de CO2, los accidentes también están aquí metidos. Entonces, ¿cómo se puede argumentar que es mucho más peligrosa cuando hay 0.07 muertes comparado a 0.04 muertes en la eólica? ¿O bien los datos tienen problemas? Señora Royce. Pues mira, yo creo que los datos tienen problemas. Esto me recuerda a lo que pasa con las emisiones de CO2. Cuando se evalúan los cálculos o las publicaciones sobre emisiones, el rango de variación es de 1,4 gramos por kilovatio hora generado a 288 gramos, lo cual la pone casi en el número uno o la pone como la más limpia de todas. ¿Y a qué se debe esto? Pues a que los estudios, pues algunos consideran todo el ciclo, desde la minería hasta la demolición, y otros solo consideran unas partes del ciclo. Pues en la cuestión de la salud, pues a mí me gustaría saber cómo se evalúa, por ejemplo, la cantidad de muertos o pérdidas, horas de vida por persona o años de vida por persona perdida debida, por ejemplo, a los accidentes nucleares principales. Cuando resulta que las enfermedades tienen décadas de evolución y desarrollo, que no se hace un control y un seguimiento de las posibles víctimas durante todo ese tiempo y, por tanto, la mayor cantidad de víctimas sencillamente desaparecen del cómputo. Y solo se cuentan, pues como decían alguna vez en Chernóbil, que habían muerto solamente 32 personas, refiriéndose a los que murieron por quemaduras de radiación al principio, bomberos y algunos trabajadores de la central. Sí. Ese es parte del problema, que no es tan fácil evaluar cuando las muertes no ocurren en plazos muy cortos. Pero una cosa que me sorprende de lo que dice es, uno, pero hablamos de números como sensiblemente muy distintos, ¿no? Quiero decir, de la gente que muere por contaminación por emisiones de CO2 versus incluso el más negativo de los estimados sobre muertes relacionadas con accidentes nucleares o fugas nucleares, por no hablar de que además hace un par de meses publicaron un Science, la verdad que impactó a todo el mundo, yo creo, propios y ajenos, porque una de las cosas que se comprueba es que no hay consecuencias en los hijos, hijas, de precisamente de la gente de Chernóbil, ¿no? Sí con la gente que se expuso directamente, ¿no? Los bomberos, los trabajadores de rescate y tal. Me da la sensación de que, y seguramente es lo que usted decía, ¿no? Que hay bastante lío con las cifras. Por eso yo me fijaba no en la cifra exacta, sino en que parece que hay como dos grupos enormes, ¿no? El grupo de las renovables con la nuclear y el grupo de los combustibles fósiles. ¿En eso está en desacuerdo también? ¿Usted cree que hay tantas muertes de combustibles fósiles? A ver, no conozco la verdad el detalle de las muertes de combustibles fósiles. Me imagino que con el tiempo que lleva trabajándose en estas cuestiones y con el tipo de minería y el muchísimo menor control que probablemente, pese a todos los problemas que hay con la nuclear, tienen estas otras energías, pues la cuestión será así. Pero dígame, por ejemplo, los problemas que puede tener la minería de uranio en los países que son principales productores como Sudáfrica, Canadá, Australia, etcétera, desde que empezó, ¿cómo se hace ese seguimiento de niveles de radiación y luego su impacto en la evolución de la salud de esas personas? No, solo son emisiones y accidentes precisamente por eso, porque la minería del carbón es difícil de ver, porque la minería de los metales necesarios para construir molinos de generación eólica también es difícil de seguir, entonces todo eso está excluido de este cálculo. Pero vamos, nos estamos metiendo en un jardín tremendo, pero yo creo, Samantha. Pero solo un ejemplo, sobre Fukushima, que es muy reciente. Sí. En principio, en Fukushima, la persona que murió, por lo visto, murió de un infarto por la tensión del momento. No se atribuye a un problema de radiación, ¿vale? Pero lo que se piensa es que el 0,7% de la población japonesa recibió dosis de más de 10 milisievert en pocos días, cuando el límite admitido aceptable es de 1 milisievert durante un año para público no profesional, ¿no? Y un 42% de la población recibió hasta 10 milisievert, ¿no? Entre 1 y 10. Bueno, como cánceres debidos de tiroides, típicamente debidos a una emisión que siempre aparece cuando hay una emisión fuerte nuclear, un accidente, el yodo 131. Pues a febrero de 2020 los datos eran de 237 casos de malignidad y 187 casos de cirugía, pero los organismos japoneses de sanidad no admiten una relación causal con la
o el accidente de Fukushima. Claro, al final los datos, por desgracia, no son concluyentes, ¿no? O sea, nos podemos ir perdiendo muchas veces, ¿verdad? Sí, es que el problema de los datos referidos a cánceres derivados de radiación es que la evolución es lenta. Claro. Tardan décadas. Sin embargo, en 2019 sí se publicó un informe científico que decía que la relación ya era estadísticamente significativa. Sí. Y también depende solamente una cosita, de cómo se hagan las cosas y cómo los traten los gobiernos. Por ejemplo, yo he leído que respecto a la revisión de los niños y jóvenes sobre estos cánceres de tiroides, pues tienen un programa, pero si alguien acudía al médico fuera de las visitas establecidas porque se sentía mal respecto a este problema, lo excluían ya de la corte, digamos, de víctimas que se sometían a revisión periódica y sistemática. Cristina, quiero abrir otro tema, por supuesto relacionado con lo que estamos hablando, i preguntar-li també al professor Batet. Jo crec que els ciutadans ens preocupen sobretot, és veritat, els accidents, però també els residus, no? I ara estamos más concienciados que nunca con que todo sea circular, ¿no? Y generar cuanto menos residuo mejor. ¿Qué se hace con los residuos nucleares? ¿Qué soluciones tenemos, professor Batet? ¿En tenim alguna? Tecnològiques, moltes. Polítiques, de moment, a aquest país no n'hi ha cap. És una qüestió purament política. S'acostuma a pensar als governs a 4 anys vista, quan aquí es demana una visió molt més llarga del problema. Uh-huh. Els residus nuclears representen una part molt petita de la quantitat de residus radioactius que genera un país. Els residus radioactius produïts per la generació d'energia nuclear, els que demanen un tractament, diguem-ne, a molt llarg termini, uns pocs milers de metres cúbics, o sigui, podem pensar en una piscina olímpica, no gaire més, si es pot tirar tots junts, però això demana una solució que ara la millor solució tecnològica és l'enterrament geològic profund, amb zones geològicament d'estabilitat provada. Això és una solució que ja està implantant a Finlàndia, per exemple, a Suècia ho tenen molt avançat, i a França, si no m'equivoco, també estan ara mateix en aquest procés. El problema espanyol és que no, ni tan sols tenim solució pel mitjà termini, és a dir, quan les centrals nuclears deixin d'operar, què es farà amb la gran quantitat de combustible nuclear que hi ha dintre les piscines de combustible gastat? Hi havia d'haver el magatzematge centralitzat a Villar de Canyes, però això està aturat ara mateix. És un problema polític, no és tecnològic. Es pot garantir la seguretat d'aquests residus tot el temps que faci falta. A més, vostès parlen de la circularitat. Ara mateix crec que és prematur parlar de la circularitat del combustible nuclear, però hi ha reactors avançats que podrien cremar, o sigui, podrien reduir moltíssim la quantitat de residus reaprofitant l'energia que encara queda en aquest combustible gastat. Hi ha una part dels residus que sí que es reaprofita, oi? No, ara mateix no. Avui dia no? Hi ha països que sí, França estan aprofitant una part. Això havia llegit, sí, sí. Però no... Nosaltres seguim en això la política americana, que és de no reciclar, bàsicament perquè també la indústria de reciclatge està relacionada en origen amb la indústria militar, d'armament. Professor Batet, jo li volia fer una pregunta sobre tecnologia, amb el sentit que de vegades abans encetàvem el programa parlant de Txernòbil, no? de l'accident d'una central nuclear de fa unes quantes dècades que es va construir en uns anys i que es va dissenyar abans, no? O sigui que són tecnologies, de vegades penso, no sé si equivocadament i sisplau corregiu-me, que és com si penséssim en cotxes anant a Benavieja, no? És el que hi ha, no? Hi ha hagut progrés amb centrals que no hagin vist o en altres maneres de fer-ho? Jo què sé, per exemple, coses que no siguin d'aquesta reacció sostinguda, no?, en el temps o que es pot anar de mans i necessita refrigeració constant. És a dir, hi ha alguna manera d'aprofitar energia nuclear que no sigui tan perillosa o és inevitable? M'agradaria matitzar el tema perill, no? És que com, sí. Només pel fet d'estar vius ja estem exposats a una quantitat molt gran de perills i com vostè ha apuntat, la quantitat de morts per la indústria nuclear, tenint en compte els grans accidents, és molt petita, comparada amb altres fonts d'energia. Perillós sempre ho serà. Quin és el nivell de risc que podem acceptar com a societat? Doncs això dependrà molt del que vulguem ser, no? Clar.
sí que hi ha maneres de produir electricitat amb reactors que són més petits, sí. que també són intrínsecament més segurs. El problema no és el descontrol de la reacció en cadena, que sí que va córrer a Txernòbil, però perquè van desconnectar una quantitat de sistemes que sí. és impensable, no? Un reactor occidental. Però aquest perill de l'explosió nuclear sí. És impensable en una regla. És que fins i tot Txernòbil no va ser una explosió nuclear, va ser una explosió de vapor. La gran quantitat d'energia es va alliberar en aquell moment, no? Però aquesta gran explosió és totalment descartable per motius físics en un reactor occidental. Sí que necessitem, quan el reactor està aturat, perquè té una gran quantitat de residu radioactiu en el seu interior, aquest residu radioactiu genera tanta calor que s'ha d'extreure. Sí. S'ha d'extreure per mitjans actius. És a dir, necessitem una bomba que circuli aigua, que faci, i aquesta bomba necessitarà un energia. I aquí va venir també el problema de Fukushima. El reactor estava parat, ben parat, però va fallar el sistema de refrigeració d'emergència perquè van fallar els generadors dièsel, sí. Que eren els que aportaven aquesta energia per mantenir el reactor refrigerat. Els reactors del futur, això no serà necessari. Tindran una seguretat passiva que permetrà, per mitjans de purament pura circulació natural, aquest calor residual es pugui extreure un cop el reactor està parat, i el reactor també es pararà. Els reactors, de fet, tots paren automàticament quan hi ha qualsevol problema. El problema és el calor residual que queda amb el reactor parat. I quan el reactor està en marxa tot va bé, quan està parat és quan necessitem aquesta energia per extreure. En el futur això no serà tan necessari. I fins i tot en reactors petits, el problema de si arribés a passar, que està bastant descartat per dir, però si arribés a passar un accident amb escapament radioactiu cap a l'exterior, els radis d'evacuació serien molt més petits. Podríem parlar de radis de menys d'un quilòmetre. Això fa que la distància entre un polígon industrial i la ciutat més propera. És a dir, no faria falta evacuar ningú en cas d'un accident, si parlem de reactors petits. Ja. Professor Batet, interessantíssim el que ens explica Cristina. Muchísimas gracias por aportarnos toda la información que nos has dado. Un abrazo fuerte. Muchas gracias. Que vagi molt bé, professor Batet. Fins una altra. Moltíssimes gràcies. Adéu, bona tarda. Adéu, adéu, adéu. És impressionant com aquest debat sobre l'energia nuclear continua amb arguments molt semblants als que jo ja ho començava a sentir en la meva infància, però n'hi ha d'altres que són nous, i no acabem mai de posar-nos d'acord, perquè els pros i els contres són molt clars i sembla que no varien, no? Allà, a cada bàndol continua mantenint-se en la seva línia de pensament, no? Molt interessant. Ja estàvem parlant ara, efectivament, de la tecnologia de l'actualitat, dels riscos de l'actualitat, i volem saber com està en l'actualitat Txernòbil. Doncs no sé si us sorprendrà això o no, però ara la central nuclear i la zona que envolta Txernòbil s'han convertit en la destinació turística més popular d'Ucraïna, que rep unes 40.000 persones cada any. En el cuarto piso podrán ver la tienda de ultramarinos y el centro comercial Arcoiris. Hoy Txernòbil es probablemente el destino turístico más popular de Ucrania. Todos los que visitan Ucrania quieren ir a Txernòbil. En los últimos 3 años, el número de turistas que han visitado la zona de Txernòbil se ha duplicado con respecto al año precedente. Y el año pasado nos visitaron cerca de 40.000 personas de todo el mundo. Hay días en los que recibimos a unas 300 personas en la zona de Txernòbil. A veces son más y otras menos. Ha habido días de hasta 1.000 personas en un solo día. Hoy, cuando visitas la zona de exclusión, te encuentras algo parecido al centro de cualquier ciudad, tanto de Nueva York como de Moscú o Kiev. Ahora es una especie de Disneyland. Muchos turistas, fotos y más fotos por todas partes. Impressionant. Una cosa que vull aclarir, Lluís, breument, sí. abans de parlar amb l'Evelyn Segura, que sí. m'interessa moltíssim, és la gent que va de turista allà s'està jugant la vida o la radiació ara és baixa? No, un matís, la radioactivitat, vale? Radioactivitat és molt baixa. No et deixarien visitar el cofre, vale? del reactor que va esclatar, allà no et deixarien. Però el que era la zona d'exclusió s'ha normalitzat molt. Vale. I, de fet, si ens poséssim molt exquisits, hi ha zones, per exemple, a l'Iran, on naturalment
hi ha més radioactivitat. És a dir, que jo crec que és una cosa que deia el Batet abans, no? Aviam, aclarim això, eh? L'Iran no vol dir que estigui sota la radioactivitat, sinó que tots estem sota radioactivitat en la nostra vida diària, no? I que els nivells no són superiors als de Txernòbil, ara. Vols dir això, no? No vull dir això. No. La radioactivitat canvia a diferents zones del planeta. Per exemple, jo ara mateix estic a Madrid, i a Madrid, pel tipus de mineral que hi ha a Terra, és més radioactiu que tu que estàs a Barcelona. Però que és perfectament sa i normal, no? En la nostra vida quotidiana, diguéssim. Que no s'espanti ningú que ens escolti ara i digui, Déu meu, estem en sota radioactivitat. Bé, és que aquí hi ha un concepte que ens costa molt i que vull fer-ho tot el planer i entenedor que pugui. Els plàtans són radioactius. I són segurs. No són segurs, són radioactius. Va, Lluís Quevedo, no podem menjar plàtans. No, clar que sí, però és que naturalment rebem radioactivitat. Doncs per això, que són segurs amb la seva radioactivitat, la que tinguin, no? Sí, però que no existeix cap racó al món on no hi hagi radioactivitat. Per això, és una cosa d'estar viu. Envoltats de radioactivitat i no passa res, és perfectament segur. Llavors, assolim, això ens sembla natural i segur, perquè és el que hi ha. Va, anem a parlar amb la Evelyn Segura, que és la biòloga i presentadora de Què Animal, el programa de la 2 de Televisió Espanyola. Evelyn, tinc moltíssim interès a saber com està la biodiversitat a Txernòbil avui dia. Doncs, sorprenentment, està molt millor del que es creia. És a dir, els pronòstics que es van fer en el moment de l'accident, doncs es va pensar que durant segles seria un espai totalment mort, no? Sense cap ser viu capaç de suportar la radioactivitat que en aquell moment s'havia enregistrat, no? Degut a, doncs, evidentment, doncs, hi havia morts immediates degut a la pròpia explosió, que també va afectar les persones, però també es creia que la radioactivitat que quedaria allà impediria el desaplomament de vida. I el que es comprova ara és que no és així, sinó que els boscos més propers a l'accident, doncs, estan recuperant-se, i a més, doncs, la biodiversitat, segons han pogut registrar amb càmeres de fototrampa, veig, doncs és molt sorprenent. De fet, són animals que s'estan veient ara que fins i tot havien desaparegut des de que s'havia establert, doncs, la humanitat allà. És a dir, diríem que estan més bé ara que abans de l'accident. Diríem que l'acció de l'home és pitjor que un accident nuclear? Totalment. Imagina't. A mig termini, sí. Sí, totalment. Eh? Sí. És a dir, quan hi ha un succés així, no? Una catàstrofe com pot ser l'accident de Txernòbil, clar que té un impacte, va fulminar moltíssimes vides, hi ha hagut conseqüències, sobretot a nivell individual. Estic parlant d'animals, eh? Que jo sí, vides animals. Vides animals. Va haver-hi conseqüències, doncs, individuals, han continuat tenint algunes alteracions, però a mitjà termini ara estan molt millor que no pas si l'activitat humana s'hagués... És a dir, si no hagués hagut accident de Txernòbil, ara mateix la biodiversitat, en aquest moment present, seria pitjor. Imagina't. Però deixa'm preguntar una cosa. Està millor la biodiversitat perquè la radioactivitat no és tanta com esperàvem? O per què? Perquè hem desaparegut els humans. És per això, eh? Sí, és a dir, l'activitat humana, només el simple fet, el que dèiem ara, no? El simple fet de viure, no només ens exposa a nosaltres a ser riscos, com deia el senyor Batet, sinó que també fa que alterem l'ecosistema allà on ens establim, i això afecta els altres. I no els ha afectat la radioactivitat als animals de la zona, o sí que s'han modificat d'alguna manera? Sí, exacte, sí. O sigui, la radioactivitat el que provoca, evidentment, és una alteració de les cèl·lules, i les cèl·lules tenen una certa capacitat, una resiliència, tenen una capacitat de recuperació, excepte si s'afecta al material genètic. Llavors, aquí sí que les cèl·lules, diguéssim, que es tornen boges i tenen, igual que en els humans, s'han desenvolupat cèl·lules cancerígenes i han hagut moltes patologies, en els animals també. Però el que s'ha comprovat al llarg dels anys és que en aquests 35 anys han aconseguit que potser tenen unes vides més curtes, potser sí que tenen patologies, però no afecta el volum ni a la biodiversitat que ara està desenvolupant-se allà. I fins i tot animals que havien desaparegut del territori, ara l'estan colonitzant. Els individus sí que s'han modificat, però el nombre total de comunitats animals s'ha modificat? Ara n'hi ha més. N'hi ha més. S'ha modificat a l'alça, eh? A l'alça. No a la baixa. Déu-n'hi-do. Jo diria que Txernòbil s'ha convertit en un laboratori a l'aire lliure. Totalment. És que de totes les experiències traumàtiques també se'n poden treure aprenentatges, deien abans, no?, que certs accidents, fins i tot les conseqüències les podem saber en prioritat. Doncs bé, si succeeixen, com a mínim sí que ens donen un espai adequat per estudiar les conseqüències, no tant d'un accident nuclear, que també, sinó també de la nostra pròpia, del nostre propi impacte. És a dir, les nostres activitats de dia a dia, el nostre desenvolupament, la nostra manera de relacionar-nos amb l'entorn, quan succeeixen coses així que ens obliguen a fugir o ens obliguen a confinar-nos a casa, doncs està molt bé que prenguem nota de quines són les conseqüències d'aquesta inactivitat o d'aquesta privació de moviments o d'aquesta desaparició. Que això no vol dir que un any com el que hem passat, amb un anyet,
la natura no li han donat prou temps. Però clar, amb 35 anys sí que podem començar a treure conclusions i veure, ja no tant, amb això no m'hi fico, no, no, les conseqüències d'utilitzar l'energia nuclear com a font d'energia per al nostre desenvolupament, sinó com impactem en el territori. Mm. I això sí que n'hauríem de prendre nota. Absolutament. O sigui, que sembla, irònicament, podríem posar, no, la central nuclear, guiar nosaltres, i seria un win-win per tothom, no? Sí. Sí, seria... Sí, sí. No, és que, no, amb això no estic dient que evidentment l'accident de Txernòbil fos positiu per la biodiversitat, ni molt menys, eh? No, no. Però sí que va fer que els humans desapareixessin d'aquella zona i, per tant, els animals doncs, van... Però és que tenim animals des d'ossos, lynx... Sí, molts llops, oi? Sí, el cavall de Przewalecki, que també doncs, estava molt amenaçat, ara se'l troba per allà. Així que, ostres, han aparegut animals que quan estava tot, diguéssim, dintre de la normalitat amb la central de funcionament, aquests animals ja els havíem expulsat i havíem modificat tot l'entorn i havíem impedit que aquests animals poguessin viure. Ara, al no ser-hi, doncs ells han pogut tornar. Ara que hi ha un turisme de catàstrofes, eh, i que cada any milers de persones, què dic milers, desenes de milers de persones visiten Pripyat i Txernòbil, em pregunto si veurem el fenomen a la inversa. Eh? Ara revertirem aquest guany de la biodiversitat o potser l'escala no és prou gran, potser no som massa gent, prou gent com per fer mal a la biodiversitat. Depèn de com es gestiona aquest turisme. Clar, si aquests aprenentatges en positiu que hauríem de fer, eh? Evidentment el turisme té un impacte, però si està ben gestionat i hi ha un respecte de distàncies, de comportament, també de residus, perquè els humans generem residus per si mateixos, doncs pot haver-hi una certa convivència, que jo crec que és l'objectiu, no? És a dir, quan treballem en temes de conservació, no volem que desaparegui la humanitat, sinó que volem que hi hagi un equilibri i una harmonia, no? Sí, exacte, que hi hagi un mica espai. Hi ha un tema que no ha sortit a la conversa abans, però que m'agradaria treure ara amb tu, Evelyn, i Samantha, que és, ara que parleu d'impacte, no?, als ecosistemes, sembla que posem a la balança, no?, les nuclears d'una banda i les renovables de l'altra. Però una de les coses que hem tractat aquí al programa, oi, Samantha, tu i jo, és l'impacte ambiental i els ecosistemes de les grans instal·lacions de renovables. Clar, sobretot quan són massives. Clar, és que és el que dèiem. Hem d'apostar per les energies renovables? Sense cap mena de dubte. És a dir, hauria de ser l'única font d'energia a la que hauríem de recórrer, no?, les fonts inesgotables d'energies que ens proporciona la natura. Però no a qualsevol preu. És a dir, sí que hem d'optar per les energies renovables, però no hem de convertir ara tot el nostre paisatge en plaques fotovoltaiques perquè tot té un impacte. És a dir, si situem aquestes plaques d'energia elèctrica a través del sol a les teulades de les cases, és a dir, utilitzem l'energia més propera, no hem d'ocupar més territori. És que som molt expansius i intentem fer tot el nostre entorn, modificar-lo per les nostres necessitats, i no ha de ser així. Hem de pensar que fins i tot conservar espais verges de natura, salvatges, és beneficiós per nosaltres. És a dir, això no se'ns hauria d'oblidar. Hem d'utilitzar les energies renovables, però sense carregar-nos la natura, perquè llavors estarem actuant en... Desvestint-ne un altre, doncs no és plan. Evelyn, moltíssimes gràcies per tot això que ens expliques. I queda't una miqueta, perquè encara volem tractar un altre aspecte de l'energia nuclear, perquè ja sabem que Txernòbil s'ha convertit en la destinació turística més visitada d'Ucraïna, però no sabem exactament què ha motivat això. Podem imaginar-nos què ha motivat això, i és que molts dels visitants han vist i conegut aquest accident nuclear i també la zona d'exclusió a través de la cultura, ja sigui per pel·lícules, sèries o fins i tot l'han vist als videojocs. Mucha gente viene aquí porque ha jugado antes al videojuego que se ubica en la zona de Chernobyl. Se ha fijado en algo en concreto del juego y viene a verlo en persona. Hay una película, Stalker, dirigida por Tarkovsky. Está basada en el libro Picnic Extraterrestre. El autor del videojuego escogió el accidente de Chernóbil y se concentró en la zona de Chernóbil, combinando aspectos de la película y del libro. Eso fascinó a mucha gente, que decía: quiero ir a ver lo que he leído, lo que he visto y a lo que he jugado. El que està claríssim és que l'energia nuclear, l'energia atòmica, ens ha provocat fascinació, sobretot a tots aquells que sigueu de la meva generació. Jo sóc del 75, però fins i tot generacions posteriors, la bomba atòmica ha format part de les nostres vides. Volem parlar de tot això amb José Joaquín Rodríguez Moreno. Ell és doctor en Art i Humanitats i autor d'un estudi amb el nom La energía atómica vista a través de la cultura popular estadounidense. José Joaquín, buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. ¿Has canalizado algún trauma de infancia en este estudio, José Joaquín? ¡Buf! Mira, yo soy andaluz. Yo vivo en Cádiz, al lado de la base militar de Rota. Bueno, al lado.
se ve desde la playa de Cádiz. Entonces, cuando éramos pequeñitos, cuando teníamos 7 años, en el año 87, los profesores nos decían que, bueno, que si había una guerra con la Unión Soviética, pues que aquí caería una bomba casi que seguro, vamos. ¡Madre de y Dios! Que, sí, sí, sí. Y bueno, pues ya... Yo no sé si eso es lo que me provocó que lo escribiese mi investigación, pero bueno, algo tuvo que ayudar, porque muy normalito no nos tuvo que dejar que nos dijeran eso. Probablemente. Años. Oye, ¿qué tiene la energía nuclear que tanto nos ha fascinado para representarla tantas veces en la ficción y en el arte? Yo creo que es que no la entendemos. Te explico, bueno. La radiación no la vemos. Entonces, es una cosa casi misteriosa y mágica. Y el propio hecho de la energía nuclear no la entendemos muy bien. Sabemos que provocan mucha energía, sabemos que podemos usar la radiación, ¿no?, para curar o para tratar algunos tipos de cáncer, pero no terminamos de tener claro cómo funciona. Entonces, nos ha fascinado durante muchas épocas, vamos, de forma positiva. Se podía hacer de todo, ¿no? La ciencia ficción de los años 50, todo era atómico. Yo creo que hasta los cereales del desayuno eran atómicos. Y sin embargo, pues a partir de un momento todo es negativo, ¿no? Entonces polariza mucho porque yo creo que nuestros sueños los dispara, tanto para lo bueno como para las pesadillas, para lo malo. ¿A partir de qué momento empezó a ser negativa la energía nuclear? Bueno, hay varias fases. Mira, al principio, durante los años 40, en Estados Unidos fue maravillosa. Pero claro, Estados Unidos tenía las únicas armas nucleares. Entonces era normal. A partir de los años 50 empieza ya a detectarse en las películas, en las novelas, en los cómics, un miedo, pero al armamento nuclear. Sin embargo, las centrales de energía nuclear y eso se veían como algo muy positivo. Ajá. Su aplicación a la medicina, algo increíblemente positivo. Sin embargo, ya a partir de los años 70, con algunos problemas que hubo con algunas centrales nucleares en Estados Unidos... La de Three Mile Island, en el estado de Nueva York. Ahí está, ese es el más famoso que hubo, pues empezó ya a haber cierto miedo. Ya la ciencia ficción ya había predicho que algo podía ocurrir, pero bueno, era algo como secundario, que solo alguna gente tenía en mente. Ya. Eso es un problema, pero bueno, se dijo que no iba a pasar nada, que no había problema. Y sin embargo, pues ya ves, en los años 80, Chernóbil, pues la Unión Soviética, o sea, la segunda potencia más grande del mundo, y eso fue devastador. Claro. Entonces, bueno, pues hubo un auténtico miedo a la energía nuclear, en cierto modo, bueno, pues comprensible, en cierto modo, pues tampoco, ¿no? Porque, bueno, si explota una central térmica, pues también provoca un caos y un problema grande. Ya. Pero ahí entra en juego la radiación, ¿no? Ese enemigo invisible que no vemos. Claro. Y que en consecuencia, bueno, pues lo que ha pasado ahora con el coronavirus, ¿no? Aquello que no vemos nos da más miedo, porque cualquiera puede tenerlo o en cualquier sitio puede estar. Y hemos retomado el interés por las centrales nucleares con la serie de Chernóbil, más reciente. Pues mira, algo de eso hay. Yo creo que después del accidente que hubo en Fukushima, que, bueno, para quien no se acuerde, ¿no? Hubo un terremoto, la central nuclear aguantó, pero después hubo un tsunami. Y bueno, pues el tsunami ya reventó, ¿no?, parte de la central. Eso nos despertó un poco aquel miedo. El miedo lo hemos seguido viendo en series como Dark, la alemana Dark, en la que aparece una central nuclear como una de las bases, ¿no?, de la historia. Y yo creo que Chernóbil, pues, nos ha recordado ese miedo que tenemos a una energía que, paradójicamente, si la central está bien construida, si la central está bien revisada, es una de las energías más seguras y más limpias que hay. Fíjate. Mira, te quería hacer una pregunta antes de que intervenga Luis Quevedo, que lo tengo también aquí a los micrófonos y tiene muchas ganas de hablar también contigo. Pero reflexionando alrededor de la ficción, porque ¿qué hacemos con la ficción que legítimamente se aleja de la realidad, aunque sean algunos aspectos, pero que muchos espectadores la leen como real, ¿no? Y nos construimos una idea de la realidad en base a esa ficción. O sea, por ejemplo, en Chernóbil hay aspectos, Luis, que no son fidedignos a la realidad, ¿no? Pero sin embargo, nosotros nos hacemos una idea de lo que pasó a través de la ficción. Claro, porque mira, ya hemos dicho, ¿no?, que la energía atómica no la entendemos bien, es muy compleja de entender, como tantos aspectos de la vida. Entonces la ficción nos permite consumir esa información de una forma inteligible, a través de, no de la abstracción, no de los datos, sino de personajes reales, bueno, reales, que se nos hacen reales, ¿no? A través de una recreación que nos parece bastante creíble,
y que en el fondo nos cuenta lo que sucedió con mayor o menor dramatización. Y nos permite además una cosa que yo creo que es muy interesante, sobre todo cuando hablamos de desastres imaginarios, ¿no? Porque bueno, Chernóbil fue real en el fondo, pero hay historias que fantasean, ¿no? Se imaginan qué pasó. Y esas historias nos permiten enfrentarnos a nuestros peores miedos, nos permiten pensar qué podría ocurrir, nos permiten descargarnos un poco incluso, claro, de ellos. Entonces son interesantes porque nos permiten ponernos en lo peor y nos dan cierta tranquilidad cuando acaba, porque puedes cerrar el libro, apagar la televisión y la vida sigue con sigue tota igual, seguretat, no? Claro, claro. Lluís, aprofitem per remarcar alguna de les diferències entre la sèrie i la realitat de Chernobyl. Hay un par de cosas, por lo menos, que saltan mucho a la vista, ¿no? José Joaquín, no sé si son cosas que te hayan saltado también a tu atención, pero por ejemplo hay dos cosas de estas que hablabas, ¿no? De este experimento literario, ¿no? Que nos da la ficción, como por ejemplo hay una escena muy importante en la serie de HBO en la que los helicópteros son víctimas de la radiación, ¿no? De la radiactividad. Bueno, eso no sucede nunca. Sí es cierto que hubo pilotos de helicóptero que tuvieron envenenamiento por exposición, pero la intensidad no era tal como se ve en la dramatización, que es obviamente es mucho más peliculera y mucho más interesante y bonita que lo que sucedió en realidad. Pero en el otro extremo de las licencias creativas hay una que, por ejemplo, a mí sí me preocupa, ahora poniéndome el gorro del científico, por un momento, que es, por ejemplo, habla de un bebé que no nace, ¿no? Un problema con una mujer embarazada, habla de el impacto en la salud de los niños que vivían en el pueblo, ¿no? Allí, y de hecho no hay ninguna prueba, pero no porque no se haya investigado, sino porque se llevan décadas investigando y de hecho no ha habido consecuencias para la salud para la gente que no era adulta y estuvo expuesta, ¿no? Es decir, los bomberos, por ejemplo, sí sufrieron gravemente, los voluntarios, los que fueron a limpiar, pero el resto de la población no. Y es curioso que ahí tenemos esa tensión creativa, ¿no? Es mucho más interesante que haya consecuencias negativas para todo el mundo, pero, claro, luego esto sí acaba intoxicando, ¿no? El imaginario popular. José Joaquín, ¿tú crees que la cultura pop se va a seguir fijando en la energía nuclear? Yo creo que habrá épocas en las que no, porque se olvide un poco el discurso, la energía nuclear, porque no haya peligro con las armas atómicas, por lo que sea, pero siempre acaba sucediendo algo, una escalada bélica, algún país que desarrolla armamento nuclear, algún accidente, y vuelve el interés. Al final yo creo que es un fantasma que tenemos ya casi metido en el ADN, por así decirlo. Oye, pues muchísimas gracias por contarnos todo esto. Un abrazo fuerte. Un abrazo, muchas gracias. José Joaquín Rodríguez, doctor en Art i Humanitats i autor de l'estudi L'energia atòmica vista a través de la cultura popular estadounidenca. I arribats aquí, jo crec que el debat sobre l'energia nuclear durarà més temps que els residus nuclears. I tant. Ui, em temo que això és impossible. Una abraçada, Lluís Quevedo. Gràcies. Gràcies. Alejandra Sánchez, moltes gràcies per la feina. A vosaltres. Evelyn Segura, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres avui. A Una vosaltres abraçada. Per l'invitació. Els pros i els contres de l'energia nuclear continuen tan vius com fa 35 anys. La tecnologia actual és una altra, és més segura. Però els residus continuen sent un problema i amb la conscienciació actual sobre la petjada humana tornem a pensar en cercles, sí o no, sí o no. El més fascinant, sèries de ficció a banda, és que la biodiversitat a Chernobyl ha augmentat de manera espectacular i el titular no té desperdici. L'acció de l'home, en general, és pitjor que un accident nuclear. Això és Després del col·lapse. El fem amb Jordi Vila, Martí Francàs, Alejandra Sánchez, Paula Ginés, Cristina Brunya, Àngel García, Lluís Quevedo i jo mateixa, Samantha Villar. Gràcies per escoltar-nos. Fins demà.